La sala de plens de Granollers ha acollit aquest dilluns l'entrega dels premis del concurs de paradors de la Festa Major de Granollers 2019. El jurat, format per un representant de la Colla dels Blancs i un altre de la Colla dels Blaus, ha lliurat el premi a la Clotxa. El guardó consisteix en dos sopars per dues persones a Can 60. A l'acte també s'ha convocat a les tres persones guanyadores del sorteig del recapte. Un total de 5.040 euros s'han aconseguit en el recapte, que hi han participat 84 comerços de la ciutat, aportant 60 euros cadascun. El nom dels tres guanyadors els ha escollit a l'atzar Josep Pedrals durant el concurs de rajolers. De fet, gràcies als amics que tenim a la guarderia dels Rossinyols, que ens van proporcionar bastant material d'una granja, doncs a partir d'allà vam crear un ambient de festa major, barrejat amb el que és la granja, no? Els animals, l'hort, i bueno, va ser només posar-hi una miqueta de color, uns retalls de personatges de la festa major.